Bé, de nou tecleje paraules a l'ordinador per començar la redacció d'una nova crònica festera. La 46ª de les festes de moros i cristians de Crevillent. I sense més, salut, força, amor i a per les festes. I la festa s'inicia oficialment el dijous, 9 de setembre, amb la presentació del cartell i del llibre de la festa. El nostre alcalde, César Augusto Asensio, el nostre president, José Ángel Asensio, i el nostre pintor, Miguel Ángel Rodrigo, descobreixen el cartell, una alegoria esplèndida de la festa crevillentina. Després, Mònica San Emeterio presenta el llibre de la festa, Patrimoni de tots els crevillentins. Així descriu breument els distints apartats de la revista, formada per més de 600 fotografies i més de 70 col·laboracions. I s'enceta un cap de setmana que ja és fester per si mateix. I els dies 11 i 12 de setembre és el que dediquem a la jornada de convivència de càrrecs festers. Passa la setmana ràpida, sotmesa al decurs del temps i els preparatius inevitables que una gran celebració comporta. I així arribem al divendres 10 de setembre, on tenim tres actes que es desenvolupen un darrere de l'altre a l'Auditori de la Casa Municipal de Cultura José Candela Lledó, que s'enceten amb l'intercanvi de les banderes per les comparses capitanes. Les banderes són onejades entre aplaudiments i emocions. I seguim en l'acte, amb el nomenament dels càrrecs 2010, que són Jorge Torres Cantó, Rais, i José Antonio Candela Candela, rei en Jaume I. I ja passem al concert de música festera, patrocinat per la regidoria de festes del nostre ajuntament, a càrrec de la nostra Unió Musical. Tot és ja festa, una volta més, gràcies a Sant Francesc i a la voluntat de tots els festers. I ja estem a dissabte, 18 de setembre, jorn on celebrem l'acte de proclamació de capitans i belleses. I avui és un dia de preparatius, d'il·lusions, de màgia. I el nostre casal, esdevingut ara també castell, és el primer lloc de trobada, com ho serà després l'Ajuntament. I, per fi, l'auditori que, com és costum, està ple de gom a gom. Maite Soriano, Gandia, exerceix com a presentadora,
magnífica per cert. Entra el nostre abanderat, Leandro Castaño, seguit pels banderins de les comparses. Després, Paco Menchón, el nostre secretari, llig l'acte de nomenament de càrrec. I un dels moments més emotius es produeix quan davallen per les escales centrals cap a l'escenari els capitans, envoltats de música, llums, aplaudiments i el calor del públic. Per a ells, Maite Soriano es fa la següent presentació. Pels carrers de Crevillent, sota el sol o darrere de les estrelles, un castellà amb pas incansable colpeja els adoquins amb el pes de la història de la seua comparsa. La seua veu parla de nits de batalla. Els seus ulls es perden més enllà de la mirada, evocant somnis d'honor al descampat. Va darrere del clam que proclama la seua glòria, que ja és nostra, amb el cor desbordat i sota el lema de la seua comparsa, la unió és la força, es presenta davant Crevillent el Capità Cristià 2010 per la comparsa castellano-leonesa, Salvador Puig Sempere. Que són els benimerins, perquè des del cel ja sona la claretat de la lluna. Esperant el roig de l'alba, arribes a nosaltres, moro del vent, adalit de lo millor de l'ànima. Vivies al paradís, guerrer infatigable, i finalment arribes al teu destí, amb tot el que t'és precís. Més enllà del temps recorreràs els carrers d'aquesta villa, que donarà espai al teu camejar. Amb el lonejar de centenars d'estandards i sota el lema de la teua comparsa, que només un val per mil, et donem la benvinguda. Capità Moro 2010 per la comparsa Benimerins, Francisco Pastor Mas. També són cridats els capitans 2009, Manuel Bueno i Javier Macià, que lliuren les banderes de capitans als seus homònims. Es projecten imatges de les reines i sultanes de l'any passat. I ja és el torn de les reines i sultanes 2010, que inicia amb la seva explosiva bellesa de Mel Sassola, castellana. Després, igualment, totes belles i encisadores, Elena Ruiz, sultana benimerina. Rosa Maria Pérez, princesa dels dragons. Elena Espinosa, sultana beduina. Esther Candela, belle astur. Toñi Mas, gran moravita berberisca. Gemma Galiano, rosa de bronce almogàver. Carolina Penalba, sultana omeia.
Anna Macià, macera d'honor. Azucena Arroni, gran orí del marroquín. Cristina Sánchez, infanta Díaz de Vivar des Cavallers del Cid. I Virginia Moriel, sultana dels moros de Tuareg. Una volta presentats tots els càrrecs, és requerit el mantenidor, Vicente Salà Belló, que, entre altres coses, es diu que se sent afortunat per la seva vinculació amb Crevillent i detalla distints aspectes de la relació entre la CAM, el nostre poble, i la nostra associació. Un pregó ple d'elogis al nostre poble i als crevillentins. Agraït, sincer, efusiu. A continuació comença l'alegoria titulada El vuelo de la palabra, que és un elogi a la poesia com a homenatge al poeta universal i oriolà Miguel Hernández, del qual enguany celebrem el 100 aniversari del seu naixement. Després cantem l'himne a València i arribem a l'apoteosi final amb confeti metàl·lic, cos d'artifici i aplaudiments. I la setmana passa ràpida. Tots els quarters i càbiles estan oberts. La festa es viu al poble i pel poble de Crevillent. L'esperi de la festa ja no decau. I així, el dimecres 22, la comparsa capitana dels Benimerins rep les comparses a la seva càbila. I a l'endemà, dijous 23, tenim la recepció a les comparses per part de la capitania castellano-lionesa, al seu quarter, on es reben amb els braços oberts i on compartim moments i aperitius. Així que sense voler volent, arribem al divendres 24 de setembre. I així és festers, anem concentrant-nos a la zona de la Morquera i el pont de Sant Sebastià. Hi ha molts festers i festeres. Es nota que el poble té ganes de festa. Tots els protagonistes a la balconada de l'Ajuntament. A les 21:34 s'encén l'enllumenada especial i a continuació la primera autoritat municipal, César Augusto Asensio, pronuncia l'arenga coneguda com a primer tro i centra el seu discurs en la crisi econòmica que estem patint. Però ni podem ni devem renunciar a la festa. I valora el gran servei que els festers prestem a Crevillent. I per últim, demana a Sant Francesc, a més que no ploga, que isquem prompte d'aquesta crisi. Esclaten foc d'artifici i sona el nostre himne que cantem amb emoció sense límits. A pesar de tot i contra tot, alegria festera. Bé, la nit és calorosa i de manera puntual ix l'entraeta. És encapçalada pel banderí dels castellanos, després els dragons, els asturs, els almogàvers, els macers, els cavallers del Cid,
El bàndol moro l'encapçala els benimerins, després els beduïns, els berberís, els omeyes, els marroquins, els moros vells tuareg. Han desfilat un total de 1.053 homes en 99 filades, 74 xiquets i 634 músics en 25 anys. I ja arribem a la vesprada del dissabte 25 de setembre, on tenim la desfilada d'humor, que s'inicia de la mà de la comparsa castellano-lleonesa, que van a l'oest d'americà, al Far West. El segon són els dragons, amb el tema Alícia en el País de les Meravelles. Després venen els asturs, que ens porten la polèmica sobre les corregudes de bous. Els quarts, els almogàvers, amb una barreja del món del còmic que ja ens ho diu el títol, almogàvarics en els Jocs Olímpics. Els cinquens són els macers, que es presenten a la seva tenda de joguets. Els darrers dels cristians són els cavallers del Cid, amb el món de Barbie, Made in el poble. Els primers dels moros són els benimerins, que en recreen la televisiva sèrie Àguila Roja. Els vuitens són els beduïns, que ens porten la passarel·la de la moda. Tot seguit, els berberís se'n van de creuer marítim. Els que fan deu són els omeyes, que se'n van de carnavals arreu del món. Els onzens són els marroquins, que van del castell medieval de Playmobil. I els darrers són els moros vells tuareg, que volen conscienciar-nos del tema del reciclatge dels productes quotidians. En fi, una gran desfilada d'humor, on hem vist molta alegria, molta imaginació i molta participació. Tal volta més que mai. I a més, com sempre, molt públic espectador. I poc després de concloure aquesta manifestació festiva, té lloc un concert d'homenatge a Nino Bravo a càrrec del nostre Vicente Pérez, a l'auditori de la Casa Municipal de Cultura José Candela. I als voltants de la una de la matinada, a la plaça de la Comunitat Valenciana, hi ha un concert també de Crevientins, del raper Xé i del grup Contra la Paret. Aquestes dues activitats són patrocinades pel grup empresarial Hortolà. I som a diumenge 26 de setembre, quan tenim la tradicional visita a la residència d'ancians de la Puríssima. La seva directora, Enriqueta Cano, ens dona la benvinguda i les gràcies perquè plenem aquesta casa de festa, de color, de música i, a més, per fer-los sentir part d'aquesta gran família que són els festers. Després d'ací, anem cap al Parc Nou, on per segon any tenim la Festa de l'Hamburguesa, que patrocina Càrniques Hortolà, on es cuina una hamburguesa gegant dins d'una activitat que fruiren prop de 4.000 persones. I sí, som a divendres 1 d'octubre, quan al poble ja l'ambient de festa és total, únic. Fa, a més, un dia assolellat, de calor, bo. En fi, tot és festa, amb majúscules. I així, a les 7, s'inicia des del parquet de Molvela allò que denominem la tetralogia festera, que no trilogia, denominació motivada per la importància creixent que es dona a la festa als xiquets i per la seva participació, amb l'entrada infantil. A les 7:27 arriba la tribuna oficial. Els primers són els castellano-lleonesos, xiquets i xiquetes. I veiem un ballet que s'introduix en una fantasia oferta a la castellana infantil Àfrica Puigsola, activa i molt guapeta. La segona comparsa era dels dragons, xiquets i xiquetes en abundància. I veiem la princesa infantil Maria Villanueva Moñino, molt guapeta. Els tercers són els asturs, xiquets i xiquetes, i la vella infantil Irene García Antón, bella per si mateixa i tranquil·la. Tot seguit, els almogàvers, xiquets i xiquetes, on podem veure alguns d'ells
amb el nou vestit masculí. Després venen els macers, xiquets i xiquetes, i la macera d'honor infantil, Aurora Macià Parre, molt guapeta i somrient. Els sisens són els cavallers del Cid, xiquets i xiquetes, i la infanta infantil Sandra Muñoz Gómez, molt guapa. Els primers moros són els benimerins, amb el banderí dut per mon fill Guillem, xiquets i xiquetes, i entre aquests, els altres dos fills, Jordi i Joan, i el meu nebot Leo, de tan sols poc més de 3 dies de vida. I la sultana infantil, Lourdes Serna Selva, guapíssima. Ara ja veiem els beduïns, xiquets i xiquetes, tot molt bé. Els novens són els berberís, xiquets i xiquetes, la gran moravita infantil, Alejandra Pastor Fernández, preciosa i alegre. Els desens, els omeyes, xiquets i xiquetes. Els onzers, els marroquís, xiquets i xiquetes. I la sultana infantil, Clàudia Piñero Azuar, molt guapa i emocionada. Els darrers són els moros vells, xiquets i xiquetes, i la sultana Carmen Sánchez Navarro, la nostra Carmen, molt guapa i vistosa. I això ha estat tot a aquesta segona edició de la recuperada gran entrada infantil, que s'ha desenvolupat molt bé. I quasi sense descans, ens disposem a celebrar la primera de les nostres ambaixades, l'ambaixada al Rai. Recordem que fa uns dies les nostres ambaixades han estat declarades per la Generalitat Valenciana bé material de rellevància local. Comença l'ambaixada, més o menys tot transcorre com cal, els parlaments es desenvolupen, el Rai és secrestat, parlament final de Pedro Lledó i cinc benimerins més el capità llancen una salva d'arcabusseria. S'acaba l'ambaixada. I aquesta mitjanit s'obrirà també la barraca popular municipal, ubicada un any més en la zona d'aparcaments de la Casa Municipal de Cultura José Candela Lledó, que ens oferirà durant tres nits atraccions de conjunts musicals com el Pacto i el Arrebato i el grup de percussió crevientí, el Precinto. Cuando tú me dices que me quieres, se me ponen los ojitos que parecen alfileres, clavaditos en los tuyos, esperando ese susurro que me diga. I ja som al dia gran cristià, dissabte 2 d'octubre. Un altre jorn calorós, magnífic. I la primera hora comencen, com és de llei, les dianes festeres. I després, el cercavila oficial fester, que per segon any està regulat des de la Morquera a la plaça de la Constitució. I tot transcorre bé, amb alegria, com ha de ser. I ja la vesprada va caient i la gent es prepara. A les 6:40 comença la gran entrada cristiana. I la primera comparsa és la dels cavallers del Cid, amb el banderí, una filada de xiquetes i el capità banderat Francisco Javier Macià. Ens saluda magnífic, imponent, comandant una filada especial. I tot seguit la banderada, Mari Carmen Molina, guapa, comandant una altra filada especial. Després, una filada d'homes, una filada de xiquets, una carrossa infantil, el grup de dones ballant, una filada d'homes i la carrossa de les infantes Díaz de Vivar, la infantil, Sandra Muñoz, i la major, Cristina Sánchez d'Almarcha, altiva, ballant, somrient i meravellosa. Van les dues molt guapes. Els segueixen els dragons, amb el banderí dut per un xiquet, una filada de xiquets, quatre de xiquetes i una altra de xiquets, una carrossa amb infants, el banderí, la banderada infantil, Mònica Penalba, i la major, Natividad Sant, mare i filla, molt alegres i festeres. Més dues filades d'homes, una altra filada d'homes i una altra carrossa de xiquets, en la qual va la princesa infantil Maria Villanueva, molt vital
i guapeta. Darrere, tres filades de dones, dues més d'homes, una altra de dones i la carrossa de la princesa, Rosa Maria Pérez Quesada, festera, preciosa i meravellosa. I la segueixen una filada de dones i tres filades més d'homes. La tercera comparsa és la dels Astuts, amb el banderí, tres filades de xiquetes, la carrossa amb la xicalla, el banderí de combat, les abanderades infantil Natàlia Castaño i la major, Gemma Garro, felices i festeres. Les segueixen cinc filades de dones, més tres de homes, una més de dones, una altra d'homes, una original banda de gaiters i la carrossa de les Bellers Infantil i Major, Irene García i Esther Candela Agulló, meravelloses i molt posades. Esther va molt bé, exultant. Els quarts són els Almogàvers, amb el banderí, la carrossa dels cavallers, la banderada, Marta Navarro, preciosa, ens llança salutacions i besets. La segueixen dues filades de xiquetes, el grup de dones arqueres, una filada d'homes, una carrossa infantil, dues filades de xiquets, dues filades d'homes amb el vestit nou i la carrossa de la rosa de bronze, Gemma Galeano Martínez. Gemma va molt guapa, magnífica, enamora i està molt emocionada, tant que plora davant nosaltres. Darrere ella, tres filades d'or. I els cinquers són els macers, amb el banderí, la banderada Begoña Vicente, tota alegria i encant. Després, cinc filades de dones, una filada de xiquetes, una altra de xiquets, la carrossa amb més infantesa, quatre filades de dones, un altre banderí i nou filades masculines, que precedeixen la carrossa de les maceres d'honor infantil i major, les germanes Aurora i Anna Macià Parre. Guapes i simpàtiques. Anna, molt bé, una xica jove i preciosa. Que en la comparsa una filada més de massa. I ara ve un dels moments més importants de les festes, perquè anem a veure el boato i el pas de la comparsa capitana cristiana, castellano-lleonesa. Ens diuen que aquest boato està basat en l'entrada del rei Fernando III a Còrdoba, tot i que relacionat amb elements crevientins com el cant coral i la indústria tèxtil. I tot seguit, el capità cristià 2004, Juan Manuel Martínez, i sa germana, Toñi, castellana del mateix any, comandant una filada de 10 guerrers. Els segueixen una filada especial de dones. Després, un grup de xiquetes de la comparsa, més una carrossa amb xiquets i xiquetes i la banderada infantil María Vicente, molt guapeta. Un altre moment l'inicia una gran catapulta, que precedeix el ballet crevientí Meigas, que ens ofereixen un elegant ballet. Ho fan molt bé i molt guapes. I seguit, una carrossa especial amb 10 alumnes del Centre Educatiu de la Mare de Déu dels Desemparats, del nostre poble. La segueixen una fanfàrria especial, composta pel grup preterenc El Terròs i dones de la comparsa. Ara
veiem una cabo batedora molt disposta. Aquesta cabo precedeix una filada especial de dones. Les segueixen un grup especial de guerrers que són una representació de la comparsa castellano-lleonesos de Montfort, seguit per un altre grup guerrer. I ara el grup de ballet de la castellana infantil Àfrica Puig, molt alegre i festera. I entrem en un altre moment de la capitania, amb la presència del banderí de la comparsa i de la banderada Gemma Escolano, molt guapa i agradable. Al seu darrere, una esquadra de dones de la comparsa i un altre grup de festeres. Després, dues banderoles es introdueixen en el ballet titulat Urdimbre Màgica, acompanyant el grup de percussió Trop a lo Trop. A continuació, dues banderoles precedeixen una plataforma amb un petit castell, que es dona pas a un ballet de nom Eufrates. Tot seguit per dos enginys amb braços elevadors mecànics, on són transportades les germanes Pepa i Maria Macià, que es delecten amb la màgia i la força de les seues veus, creant un ambient misteriós i màgic. Darrere, un altre moment marcat per la presència de la bandera de la comparsa, més dues filades d'homes, i un gran vaixell de fantasia on van les castellanes infantils, 2006, Elena Diego, 2007, Cristina Carrera, 2008, Alejandra Sánchez. Meres castellanes, 2005, Loli Belén, 2006, Elena Castelló, 2007, Laura Dó, 2008, Domi Pérez. Van totes, grans i majors, molt bé, alegres, guapes, simpàtiques, saludant-nos, plenes de felicitat i de festa. Tot seguit, un cabo batedor i li segueix una filada especial d'homes. Ara veiem una filada de la comparsa. I darrere, sis estendards es anuncien un gran cor format per la coral crevientina que interpreten la peça El Diví, als sons de la nostra unió musical. Es segueixen dues filades de guerrers castellans. I un altre moment estel·lar. 10 cavalls gifonats i els seus cavallers, armats amb piques, com si anaren a disputar ara mateix un torneig cavalleresc medieval. Seguits per dues torres d'assalt, on hi ha en cadascuna dos homes fent sonyar banyes d'animals, provocant un soroll ancestral. I darrere, una altra plataforma amb una forja i quatre homes forjant metalls i jugant amb el foc. A continuació, un gran ballet, on l'element masculí escenifica una lluita amb espases, torxes i llances, i les fèmines dansen de manera sensual i enèrgica l'home. Després veiem un parell de bous i una gran plataforma on es trobem un enginy de fusta a la semblança del cavall de Troia. Ja presentim que el gran moment s'aproxima i veiem la bandera de la capitania, seguida pels llenços dels escuts dels cognoms Puig i Sola, seguits per un preciós cavall, que és el de respecte del capità, més una fila de castellans i la gigantesca banda Los Fingers. I sí, el gran moment ja és així. La carrossa del capità cristià Salvador Puig Sempere i la castellana de Melsa Sola Ferrante. Del cel cau confeti metàl·lic i serpentines multicolors en abundància. I al cel esclata un gran castell de focs d'artifici, llarg, bonic i vistós. Els dos van molt bé, molt alegres i al temps molt emocionats. No espera menys. I veiem fins i tot als dos protagonistes com se'ls escapa alguna llàgrima. Salvador va pletòric, saluda la gent, llança pesades, fa gestos per abraçar-lo. Demelsa va bellíssima, preciosa, enamora, emociona. Tot està magnífic i el remat impressionant. Colofó final que no s'acaba, perquè encara podem veure més coses. La gran bandera de la comparsa, més una esquadra formada per les dones castellades que ja havien desfilat, i una altra per els homes castellans. Tots transmeten alegria i optimisme.
tanca l'escut de la nostra associació. Són les 11:14 de la nit. Molt bé tot. Che, quanta felicitat! Arribem al diumenge 3 d'octubre, dia Gran Moro. Avui també farà un dia calorós, amb alguns núvols que només fan que augmentar la humitat de l'ambient, com ahir, dianes i cercaviles que transcorren en ordre. Passa el matí en gran ambient de festa i ja ens situem a la vesprada, perquè comença a les 6:33 la gran entrada mora. I la comparsa abanderada és la dels Moros Vells Tuareg, que principien amb un gran llenç, més tres plataformes en creus Tuareg. Després hi venen set xiquets, duent estendards, seguits per la banderada, Anna Moriel Bueno, molt alegre, guapa, festera i emocionada, comandant una filada especial de dones. Tot seguit, el capità abanderat, Manuel Bueno Montoya, elegant, satisfet i orgullós de festa, comandant també una filada especial, en aquest cas d'homes. Ara és el banderí de la comparsa, seguit de la carrossa infantil i darrere la banderada infantil, Paula Mas. Ens saluda seriosament festera, davant d'un grup de xiquetes ballant. Després, una filada d'homes que escorten la carrossa de la sultana infantil, Carmen Sánchez, feliç, preciosa i contenta. I ja divisem el grup de dones meravelloses amb el seu tendi i la seva dansa. Després dues filades d'homes i la carrossa de la sultana Virginia Moriel Bueno, resplendent, guapa i festera. I tanquen la comparsa una filada de moros vells. Els segons són els beduïns, amb el banderí i la banderada, Edel Espinosa, alegre, guapa i espectacular. La segueixen una filada d'homes, xiquets i xiquetes, més la carrossa infantil i el grup de dones ballant molt elegant. Al seu darrere, quatre filades d'homes. I ja ven la sultana, Elena Espinosa Lledó, guapíssima, jove, encisadora i festera. Darrere ella, una filada més de beduïns. La tercera comparsa és la dels berberins, amb el banderí, xiquets i xiquetes, les abanderades infantil, Cristina Piquera, i la major, Natàlia García, molt guapa. Després, dues filades d'homes, seguits per una carrossa en la infantesa, més el grup de dones ballant, i una filada d'homes. Tot això dona pas a la gran moravita infantil, Alejandra Pastor, i la gran moravita Toni Mas Ruiz, totes dues molt guapes i festeres. Toni, senyorial i digna, festera. I tanca una filada d'homes. I sí, ja veiem la quarta comparsa, la dels Omelles, amb el banderí i el grup de dones dansant. Darrere, xiquetes i xiquets, més la carrossa infantil. I és el moment en el qual veiem un nou banderí i la banderada, Míriam Praena, molt guapa i simpàtica, més tres filades d'homes que precedeixen la carrossa de la sultana Carolina Peralba Zamora, guapíssima, jove, emocionada i alegre.
Darrere ella tanca la comparsa una filada d'homens. Els següents són els marroquins, encapçalats pel seu banderí, seguit per la carrossa amb xicalla, més unes xiquetes i el magnífic grup de dones ballant, més un altre banderí i les abanderades infantil, Eva Casanova i la major, sa mare, Bettina Slot, molt guapes i festeres. Les segueixen més xiquetes, més quatre filades d'homes i la carrossa on van la gran Uri infantil, Clàudia Piñero, i la major, Azucena Arronis Valero, neboda i tia. Les dues van precioses, molt bé, perfectament conjuntades. Azucena, meravellosa, feliç, encisa i enamora. Tanca la comparsa una altra filada de marroquins. I ja és el torn de la comparsa capitana, la dels benimerins, que van a intentar traslladar-nos a l'època daurada del poble benimerí, entre els segles XIII i XVI, amb ambients luxosos i guerrers, tenint en compte que tots els participants, elements i carrosses que intervendran en aquest boato són crevientins i principien amb dos geners que duen dues banderoles. Van seguits per un grup de percussió, el banderí de la comparsa, seguit per la sultana infantil 2007, Sara Mas, molt guapeta. I ja la carrossa infantil amb els benimerinets i les benimerinetes. Tot seguit la banderada, Jennifer Pastor, no ens cansem de contemplar-la. A cavall blanc saluda i ens llança beset, bellíssima, alegre i emocionada. Encara més si cap, perquè la seva mare la segueix en el càrrec i el seu oncle és el capità. Ella precedeix el meravellós grup de dones de la comparsa ballant meravellosament, seguides per una carrossa com si fora un oasi amb les velles sultanes, Reyes Mas, 2004, Gemma Guillamón, 2005, Pilar Riquelme, 2006 i Gemma Gálvez, 2008, molt guapes. I un altre moment se'ns mostra, amb un grup de 11 estendards i una impressionant esquadra formada per 43 festers benimerins, comandats pel capità 2004 Eulogio Mascongós, festeri senyor Igor, magnífic, impressionant grup. Ara, un conjunt de tres dromedaris duen les banderes del capità, de la capitania i una rèplica del primer banderí que va tenir la comparsa allà per l'any 1968. Aquests precedeixen l'actuació del ballet Meigas, que ens ofereixen un ball titulat El sospiro de la princesa Mora, que fusiona de manera molt sensual la dansa àrab-andalusí. I ara un altre grup de banderes seguit per una filada especial de dones. Aquestes són seguides per una carrossa on van 9 moros embossats, luxosament vestits i conformen el que seria l'escorta personal del capità. I ara veiem un cabo batedor que precedeix una filada especial que és la ja tradicional del nostre amic macer Ramon Puche. Aquests són seguits per una filada especial de dones. I ara comença la segona part d'aquest boato, que és la part més guerrera i africana, amb un grup de 12 banderoles i el ballet de Maria Serna, que ens ofereix un ball de culte al foc. Són 15 xiques i 12 xics que ballen de manera enèrgica i sensual alhora, als sons d'un grup de percussió que va dalt d'una plataforma, on també hi ha un volcà que de tant en tant entra en erupció. Sí, són crevientins i crevientines, però semblen africans i africanes. Darrere d'aquest, un enginy de guerra, una gigantesca catapulta. Tot seguit, un cabo batedor, seguit d'una filada especial de negres. Després, un altre enginy guerrer, una gran ballesta. I ara ja és de ver la tercera part, la definitiva, l'apoteosi, anunciada pel grup de percussió al precinto, seguit per una plataforma amb un grup de 12 dones luxosament abillades, que són les favorites del capità, i que es balancegen al ritme de la música, de manera elegant i festiva, transmetent alegria i bellesa. Després, el cavall de respecte del capità, i encara més, un altre ballet, el Security Dance, que ens ofereix el ball titulat Passió àrab, en el qual vol representar el foc, la força i la passió.
el grup de ball es complementa amb un grup de percussió i una llarga carrossa, on van tres components més d'aquest, i una xiqueta. I encara hi ha més, un grup de sis geners que formen l'escorta dels carres festers, que ara sí ja anem a veure. Sonen tres fortes trabucades i al cel esclaten focs d'artifici. I quan confeti, quan veiem la carrossa de Lourdes Serna Selva, sultana infantil, Elena Ruiz Ruiz, sultana, i Francisco Pastor Mas, capità. Els tres van magnífics, perfectament conjuntats. Paco no pot ocultar la seva satisfacció i l'alegria que l'inunda. Va plectòric, magnífic, estel. Elena és tota emoció, bellesa, alegria, sentiment, estera. No pot deixar de plorar davant nosaltres. Lourdes, plena d'encant, gràcia, infantesa. Que gran festa la dels moros i cristians. No puc deixar d'emocionar-me una i altra volta quan la vaig viure, quan la recorde, quan escric aquestes vides. I darrere d'ells, 68 músics de la banda de Pego. Són les 10:55 de la nit. La desfilada és tancada per la plataforma de l'escut de l'Associació de Festes. I ja està. Un gran boat. Una gran entrada mort. Ja estem a dilluns, 4 d'octubre, dia del nostre patró Sant Francesc d'Assís. Per honorar-lo i recordar-lo, fem les nostres festes. És un dia gran, no obstant això, fa un dia ventós, ennuvolat, fresquet. I comencem pront el dia, amb el primer alardo. I així, a poc després de les 8 del matí, comença a sentir trabucades. Els trabucaires ens dirigim cap al Calvari. Allí es dispara amb alegria. A les 9:15 eixim en direcció a la plaça de l'Ajuntament disparant. Arribem a la plaça de la Constitució. Alguns pugen a la de l'Ajuntament i altres no. I ens dispersem sense més. Perquè pràcticament tot seguit comença l'ofrena floral. A les 10:35 han eixit des de la zona del parc del Movela els dos capitans, Salvador Puig i Paco Pastor. Poc després eixiran les comparses amb les xiquetes i les dones. Tot segueix el seu ordre. Moltes flors per a Sant Francesc. I en només uns minuts de descans, ens disposem a assistir a la solemne missa festera cantada. Canten Coral Crevientina, el cor Vostres Graves i el cor Nuestra Senyora de l'Esperança, amb els sons de la Unió Musical. El recinte està ple de fidels. Tal volta això ajuda encara més que avui com celebra aquesta missa amb 5 sacerdots, el bisbe de la nostra diòcesi, Rafael Palmero Ramos. Tenim, a més, dos batells. El beduí Miguel Ángel Valderrama García i l'omella Inés Planelles Mas. La cerimònia de la missa segueix i quan s'acaba cantem l'himne a la festa, dirigit per Ramon Mas Soler. I, a poc, ens anem a Càbiles, quartels i altres indrets, que, com dèiem, el dia és molt llarg i cal dinar i reposar, encara que alguns repos poc, perquè poc després de les 4 de la vesprada comença a escoltar noves trabucades, que s'incrementaran amb el pas del temps. I ara tenim el segon alardo de la crepusseria i anem concentrant-nos al Calvari, els que disparem, i al seu temps ens dirigim cap a la plaça de la Constitució, on va iniciar-se l'ambaixada Jaume I. Virtualment som a Oriola, un dia de l'any 1265. Són les 6:21 quan escoltem les paraules de l'ambaixador moro, Pedro Lledó. El sentinella respon, i l'ambaixador cristià José Manuel Cantó li fa la rèplica. Tot segueix el seu ordre i
ha molt públic, les festeres benimerines li ofereixen un ball i presents al rei nascut a Montpellier. Aplaudiment. Segueix el diàleg, es produeix l'acatament, el rei és alliberat. Ens traslladem virtualment a Crevillent i el capità Cristià accepta el castell. Trabucades durant 37 minuts. I anem a composar-nos una mica, que encara es queda el darrer acte. La processó festera al nostre patró Sant Francesc d'Assís. Fa vent, molest. A les 8:43 s'inicia la processó des de la parròquia de la Santíssima Trinitat. La primera comparsa és la dels Cavallers del Cid, amb el capità abanderat Francisco Javier Macià. Després vindran els Homes de Dragons, Asturs, Almogaves, Macers i Castellano-Llonesos. Els primers moros són els dels Moros Vells Tuareg, amb el capità abanderat, Manuel Bueno. Després vindran els homes dels Beduïns, Berberís, Omeyes, Marroquins i Benimerins. Tot seguit, les 12 reines i sultanes, el pare de Sant Francesc per el seguici oficial. Tanca la nostra unió musical. A les 10:12, el pare de Sant Francesc és entrat de cara al poble i es deté al centre de la plaça. Repicadissa de campanes. Esclata un castell de focs d'artifici. Sona el nostre himne. Segueix sonant música mentre els focs es perllongaran fins a completar un total de 10 minuts. Al seu remar, aplaudiments i emoció. Sant Francesc és entrat al temple. Salutacions, bons desitjos, fotografies. Les grans festes de moros i cristians de l'any 2010 en honor al Sant Patró de Crevillent ja s'han acabat. Ja són i sempre seran memòria, records, vivències, experiències, sentiments. I tot segueix, els segons, els minuts, les hores, els dies, els anys. Ja som a 2011. I ja esperem amb fruïció les nostres festes de la tardor, tan volgudes. I ens vull dedicar aquesta crònica al meu nebot net, Leo, que ara mateix dorm al meu costat en el seu cotxe de bebè mentre escric aquestes línies, que tan sol amb 3 dies i unes hores de vida ja va participar en la nostra festa, amb qui tant estima. I als Carres Festers 2010, els meus millors desitjos per a ells, i a ells, en representació dels festers, també vull dedicar-los la present crònica. A Salvador Puig Sempere, castellano-llonès, capità cristià responsable, fester per tots els costats, amic. Francisco Pastors Mas, benimerí, capità moro, amic, eficaç, fester incansable. Demelsa Sola Ferrandez, castellana, bellesa d'elements infinits, admirada. Elena Ruiz Ruiz, sultana benimerina, bellesa serena, sentida, amiga volguda. Rosa Maria Pérez Quesada, princesa dels dragons, bellesa nostra per sempre estimada. Esther Candel Agulló, bellesa astur, bellesa tota, dolcesa de caràcter i amor. Gemma Galeano Martínez, rosa de bronze, almogàver, bellesa de sentiments i alegria. Ana Isabel Macià Parres, macera d'honor, bellesa jove i fresca com una flor primerenca. Cristina Sánchez d'Almarcha, infanta Díaz de Vivar, bellesa jovenívola i tota somriure i joia. Elena Espinosa Lledó, sultana beduïna, bellesa de realitats que encisa i captiva. Antònia Mar Ruiz, gran moravita berberisca, bellesa reposada i sentida. Carolina Peralba Zamora, sultana omeya, bellesa jove, ballarina, meravellosa. Azucena Arronis Valero, gran urí marroquina, bellesa exuberant, exquisida, enamorada. Virginia Moriel Bueno, sultana tuareg, bellesa mora que es magnifica i dona amor. I això està tot d'aquesta, la meva 19a crònica.
i la de la 46a festa dels moros i cristians al nostre poble. Per tot això, direu una volta més a mi, fester. Llarga vida a la festa, festa llarga a la vida. Visca les festes de moros i cristians. Visca Sant Francesc, visca Crevillent.